presenta Sandra, Sandra Capsir-Maiques. Sandra és música i periodista. Ha tocat en diversos pobles del territori valencià i ha treballat en molts mitjans de comunicació, sobretot en la ràdio. I actualment és la directora del Departament de Comunicació d'Edicions Bromera, on es dedica a promocionar la lectura i els llibres perquè arriben a tots els xiquets i les xiquetes i a les persones adultes del País Valencià. A banda d'això, Sandra és coautora dels llibres Dones Valencianes que han fet història, entre altres moltes coses. Maria Viu Rodríguez també ens acompanya avui. Ella és filòloga de formació, ha dedicat part de la seva trajectòria a la docència, però també a la didàctica, treballant en l'elaboració de llibres de text en editorials com Bromera, però també en altres, veritat. Ara mateixa forma part del Consell Escolar Valencià, desenvolupant tasques en aquest àmbit, però el més interessant, segurament, i molt relacionat amb el motiu pel qual estem avui ací, és que Maria forma part d'un projecte d'investigació, el Women's Legacy, que està fent una tasca increïble, aquesta sí d'investigació, ara comentarem per què dic això, per a recuperar les dones que ens falten als currículums, a l'educació, i és un projecte, la veritat, que jo volia aprofitar per donar-te les gràcies i l'enhorabona a Maria i a totes les dones que estan contribuint a que els nostres currículums realment incorporen a totes aquestes dones que ens falten. Sí, jo sóc una xicoteta peça en aquest engranatge, però la veritat és que sí que és un projecte molt, molt interessant. I parlant de projectes, volíem explicar-vos el projecte que hem bastit a mitges, que es diu Dones Valencianes que han fet història, un projecte que consta de dos llibres i que naix de la inquietud per recuperar dones i crear la nostra genealogia, la genealogia de les dones valencianes que han fet tasques importants al llarg de la història. L'objectiu del projecte, sempre ens agrada parlar del projecte, perquè ara vos explicarem el que hi ha darrere dels dos llibres. L'objectiu era una miqueta acostar referents de proximitat als xiquets i les xiquetes valencianes. La idea va sorgir en un moment en el qual començaven a arribar a l'editorial, on Maria i jo compartíem treball, molts projectes internacionals, en clau espanyola també, que recuperaven referents femenins de diverses disciplines, però les dues, que compartim germanes, compartim filles, teníem aquesta inquietud i aquesta necessitat, no? Trobàvem a faltar a les nostres dones. On estaven les dones valencianes? I un poc l'objectiu era eixe, no? Fer arribar a xiquets i a xiquetes, apropar referents femenins valencians i demostrar que hi havia moltes dones valencianes que han fet història. Sí, perquè era curiós quan les nostres filles llegien els llibres que en aquell moment es començaven, parlo de fa 4 o 5 anys, quan començaven a arribar a les llibreries llibres amb biografies de dones, de Frida Kahlo, de Marie Curie, de dones sense dubte molt importants, les nostres filles, que són valentes i curioses, es preguntaven com és possible que totes siguin estrangeres, que totes siguin de fora. Això és el que va fer que Sandra i jo ens interessàrem per encetar una recerca per incloure les vides de dones que estigueren més prop de nosaltres i que pogueren ser, en definitiva, un referent per a les nostres filles, per a les filles de les altres persones i per als fills també, per a la societat valenciana en general. Sí, la veritat és que això va començar com una idea que anava pels corredors de l'editorial, que va tindre una molt bona acollida quan ho van plantejar en aquell moment a l'editor, i així vam arrencar. I una de les qüestions que ens pregunten moltíssim, Maria, és com vam fer la tria, no? Quins eren els criteris que seguíem a l'hora d'establir, sobretot en el primer llibre, que jo crec que va ser el més difícil. Per què unes dones sí, per què unes altres no? Sí, recorde, en aquells moments comentàvem què farem, quines dones hauríem de traure de l'oblit
per a incloure en el nostre llibre, en la nostra recerca. I en aquell moment, en un principi, pensàvem que seria difícil trobar una sèrie de noms que foren suficients com per a escriure un llibre. La veritat és que en aquell moment estàvem pecant un poc del que peca la societat en general, de pensar en el fet que no hi havia dones en els llibres d'història, en els llibres de ciències, en els llibres de qualsevol disciplina de les que estudiem a l'escola, perquè les dones fins a la nostra època no havien fet res que fora ressenyable. Teníem por de no tindre, de no poder elaborar un llistat suficientment llarg, de no poder fer una recerca, però la veritat és que quan crearem el primer Excel en el qual posàvem els noms de les dones sobre les quals podíem investigar, recordo que aquell Excel ràpidament se'ns va quedar, sí, se'ns va quedar curt o llarg, hi havia molts noms. I no ha deixat de créixer des d'aleshores. Per això deia al principi que sí, el producte visible que coneixereu o el que podeu arribar són dos llibres, però hi ha molt més darrere perquè hi ha aquest Excel famós on s'han quedat encara molts noms de moltes dones. Però vaja, és un projecte viu i que ens agrada sempre dir que és al final és una invitació a que també cadascú en el seu entorn faci aquest xicotet treball d'investigació. El nostre projecte és un projecte divulgatiu. L'objectiu, com deia Maria, era donar referents a xiquets, a xiquetes, però és un llibre de 0 a 90 anys, perquè hi ha una part d'il·lustració fantàstica d'il·lustradores valencianes, quatre il·lustradores fantàstiques que van aportar molt de valor al projecte, perquè ja no només contàvem la història d'aquestes dones, sinó que en alguns casos els posàvem cara i ulls, perquè no de totes teníem testimoni fotogràfic. Ara ho comentarem i vaja, al final el projecte està tenint una vida molt llarga, més enllà dels llibres. Sí, ens agrada explicar que, sobretot del primer llibre, perquè el segon es va publicar amb posterioritat a l'arribada de la pandèmia, però amb el primer llibre farem moltíssimes presentacions. És interessant el fet que hem fet presentacions a escoles, a cases de cultura, a biblioteques, amb clubs de lectura, fins i tot. I dic que és interessant el fet que molt sovint hem tingut públic femení, dones majors en els pobles, en les cases de cultura, en les biblioteques, dones majors que, a banda de llegir el nostre llibre i a banda de gaudir amb les històries que hem tret de l'oblit, ens aportaven noms d'altres dones que al seu torn havien sigut importants en el poble, que havien destacat a l'hora de muntar una escoleta per a xiquets i xiquetes que no tenien possibilitat d'assistir a una escoleta pagant, o dones de la vida del poble, dones que havien cosit, que havien ajudat a persones malaltes. En fi, es posa en valor la xarxa que s'estableix d'ajuda entre les persones del poble, i és molt curiós el fet que siguin quasi sempre les dones les que posen en marxa, tradicionalment, les que han posat en marxa aquestes xarxes. Aquest teixit social i cultural. És curiós. Això lliga un poc en el com investiguem, no? Nosaltres, el primer que vàrem tindre clar en el primer projecte és quina anava a ser l'estructura del nostre treball o de la nostra investigació. Teníem clar que volíem arribar d'una banda a diverses etapes de la història. El primer llibre comença amb una dona romana emprenedora de la ciutat de València, Viria Acte. Aleshores, el primer criteri era cobrir un eix cronològic molt ampli. Després també cobrir l'eix territorial, volíem dones de València, d'Alacant i de Castelló. De fet, si feu l'exercici de comptar, no?, la procedència de cadascuna d'aquestes dones, no és casualitat que la cosa estiga molt equilibrada, perquè era una qüestió totalment intencionada. I després volíem dones de diferents àmbits, científic, del món judicial, del món de la cultura, de la música. Moltes músiques. Moltes músiques. Ahir Maria em va deixar tindre veu. Aleshores, el primer que hem de fer quan plantegem una investigació, evidentment, és establir els criteris per on anem a tirar.
Així, les fonts d'informació, hi ha una part molt important, que és internet. Val? Investigar en internet té els seus avantatges, perquè ho pots fer des de qualsevol dispositiu, en qualsevol moment del dia, però també té els seus inconvenients. A l'hora d'investigar o d'utilitzar fonts d'internet hem de ser molt curosos i molt curoses, hem de buscar fonts contrastades d'organismes oficials, d'institucions oficials, tesis doctorals, universitats, pàgines de ministeri, d'ajuntaments dels pobles. No ens val qualsevol font i és important això, que sempre detectem que si hi ha qualsevol informació que necessitem contrastar, que hi ha un contacte, un correu, un telèfon, perquè això és indicatiu de que hi ha una autoritat o una fiabilitat en aquesta font. En el nostre cas, sobretot en aquesta part de les dones que estan vives, una part important de la investigació deriva en internet, que també té un altre gran perill, que és la dispersió. Vull dir, de sobte estàs veient la vida o de Dolors Cortés investigant l'empresa que s'hi feia banyadors i acabes en una pàgina d'ulleres de nadar que no saps com has arribat allí. És el perill que té internet, no? que la dispersió. Aleshores, has de ser molt, molt rigorosa, tindre molt clar l'estratègia i les paraules clau i el que estàs buscant, perquè és molt fàcil perdre's allà. Després també hem tirat mà de fonts més tradicionals, biblioteques, arxius, a València, a Castelló, a Alacant, hi ha una biblioteca de la dona, hi ha estudis que ja havia llançat la Generalitat buscant, no?, fer un directori de dones valencianes, hi ha estudis com el d'Anna López Navajas, que és la directora justament del projecte de Women's Legacy, que ja havia fet una investigació prèvia més centrada potser en dones vinculades a la literatura, però vaja, la investigació comença buscant sobretot fonts de qualitat, amb autoritat i moltes vegades també directes, perquè per al segon llibre, molts dels noms que apareixen en el segon llibre sorgeixen de converses, de clubs de lectura en els que et diuen un nom, el posàvem a l'Excel i començàvem a estirar del fil. Hi ha hagut vegades, per tancar un poc el tema de com investiguem, en el que hem tingut que deixar una investigació, perquè clar, cal aclarir que nosaltres no fem un treball d'investigació en profunditat. Val? El que planteja el nostre projecte són nosaltres apunts, divulguem la informació, De dones valencianes que conviden a això, a investigar molt més. Però és veritat que fins i tot en este treball, en algun cas, no hem trobat una font suficientment contrastada o d'autoritat per a dir que una dona ha fet això o allò. I aleshores no ho hem dit. Sí, és una cosa que se diu, que se conta, que esta dona va fer no sé què, però clar, no tenim les fonts per a demostrar-ho i està allà a l'Excel, però ha quedat fora del projecte. Al fil del que comenta Sandra, de com hem fet les investigacions, una qüestió que teníem clara des d'un principi era, com també ha comentat ella, que els textos havien de ser molt llegidors, havien de ser interessants, havien de captivar d'alguna manera perquè els lectors i les lectores tingueren ganes de seguir investigant. I en aquest sentit, encara que és cert que hem buscat en diverses fonts, incidint de nou en el fet que nosaltres no som investigadores, hem investigat per tal de divulgar una informació i que fos accessible per a un ventall de persones com més gran millor. En aquest sentit, dic, hem volgut que els textos foren molt llegidors, perquè pensàvem que la història de les dones que hem inclòs en els nostres llibres era interessant per ella mateixa i que anava a ser captivadora, anava a fer que els lectors i les lectores tingueren ganes de seguir investigant. Aquest era un poc el nostre objectiu. L'objectiu de divulgació va molt per aquesta via de fer que cadascú i cadascuna siga capaç de fer la recerca del personatge que més li interessa, en aquest cas de la dona que més li interessa. Perquè és important el que esmentàvem des de completar les genealogies femenines. El projecte del qual parlava Sandra, en el qual estic, del qual forme part, ja dic que sóc una part minúscula,
i que ha estat engegat per Ana López Navajas, que ja sí que és una dona rellevant, important, un personatge fonamental en aquesta recerca, Women's Legacy. Aquest projecte s'enfoca, s'engloba en diferents àrees, en ciències, en esports, en llengües, en català, en castellà, en anglès, en grec i en llatí, en música també, en totes les àrees que formen part del currículum. Aquest projecte té un abast importantíssim perquè el seu objectiu és fer que les generacions de xiquets i xiquetes que actualment estan formant-se visquen com una cosa natural el fet que la història està formada per homes i dones. Una cosa tan natural i tan òbvia com aquesta és l'objecte de treball d'aquest projecte. Per això penso que és molt important. La nostra contribució, precisament, és tractar d'acostar d'una manera lúdica precisament la part de les dones que són del nostre territori. Voldria insistir molt en el fet que la nostra tria, d'alguna manera arbitrària, és arbitrària perquè no s'enfoca en una àrea, però sí que pensem que és molt important que la societat conega que hi ha dones que han fet coses rellevants en tots els àmbits. El nostre primer objectiu, no? Clar, la tria correspon al final a normalitzar el fet que les dones estem en tots els àmbits de la societat. De fet, el nostre primer llibre porta sobretot històries de dones que han mort, la majoria han mort, mentre que en el segon llibre hi ha altres perfils molt diferents i hi ha moltes més dones que en l'actualitat encara segueixen desenvolupant les seues tasques. Hi ha dones com Núria Oliver, que ha sigut una de les que ha posat en marxa l'equip de recerca del comportament de la pandèmia al territori valencià, però també el seu equip ha rebut fins i tot premis d'àmbit europeu. Hi ha dones com Maria José Silvestre, que ha sigut la primera dona de l'Estat que ha corregut en bicicleta les 24 hores de Le Mans i, a més, va guanyar l'any passat traient-li a la segona una britànica una muntonada de temps d'avantatge, però també hi ha pilotaires, hi ha dolçaineres... És a dir, que l'objectiu del nostre projecte és normalitzar la situació de les dones en tots els aspectes de la vida. En tots els àmbits, en totes les professions, en totes les trajectòries... Per això deia al principi, explicant un poc com investiguem, que hem de tenir molt clar l'objectiu de la nostra investigació, del nostre projecte. En aquest cas, entre els dos projectes, el que volíem és llançar un missatge, i és justament el que comenta Maria, que les dones podem i estem en tots els àmbits de la vida, en totes les professions, i per això ha pesat moltes vegades este criteri per damunt d'altres dones que han fet grans coses, no? Perquè de vegades se'ns han dit «Ai, no heu posat a Carmen Alborch» o «No heu posat...». Clar, hi ha dones que ja tenen la visibilitat que mereixen o que ja són conegudes, però és que l'objectiu del llibre no era exactament sí, també, no? Fer visibles aquestes dones, però en el nostre cas ens interessava sobretot llançar el missatge de que podem fer i estar en qualsevol lloc i llançar el missatge per a elles, però també per a ells, que és igualment o més d'important. A l'hora de redactar una fitxa de dona, el primer que fem és tindre clar de quina dona anem a fer la fitxa i a continuació comencem la investigació, la recerca. Tal com ha dit Sandra, podem investigar en internet, podem acudir a biblioteques o podem utilitzar els mitjans dels quals disposem en el moment de la investigació. Com que és possible, és probable que trobem informació de diferents fonts, el que hem de fer és recopilar-la tota, recopilar-la i ajuntar-la, llegir-la, subratllar el que necessitem i a partir d'ací encetarem la redacció. No hi ha una redacció que siga bona en una primera versió. Bé, això pot passar, però el més habitual és que no. Hem d'estar en disposició de redactar diverses vegades, de corregir-nos, autocorregir-nos i tindre la generositat de confiar en altres persones perquè llegeixin el nostre treball,
i ens facin suggeriments de millora, de modificació. A l'hora de redactar, hem de posar-nos en el lloc de les persones que van a llegir el text. Hem d'assegurar-nos que el text s'entén, que és interessant, que les parts estan clarament delimitades, que segueixen un ordre lògic. Pareix una qüestió molt bàsica, però que les oracions tinguin un subjecte i un predicat és bastant important. Quan redactem un text, nosaltres sabem el que volem dir, però les persones que l'han de llegir, penseu que hi arriben per primera vegada, aleshores hem de facilitar-los la tasca perquè no es faci complicada, perquè no siga difícil. És molt important, com dic, eixa relectura, una relectura amb mires obertes, amb disposició de fer canvis. I és molt interessant, és molt important escoltar les crítiques constructives que ens puga fer una altra persona. En el nostre cas, per exemple, el que solem fer és partir-nos la llista de dones per afinitats. Normalment, Sandra redacta músiques, artistes, perquè Sandra és molt artista, i jo sóc més, jo em dedico més a la literatura, que també és un poc artística, a la ciència, a l'esport. Aleshores, després d'una primera redacció, el que fem és intercanviar-nos. La nostra formació és diferent i també el nostre punt de vista és diferent. Això és molt interessant perquè ens ajuda a arredonir el resultat final. Això fa que les persones que llegeixen els nostres textos els troben entenedors, interessants i fàcils de llegir. Al final és enriquidor, no? El fet d'intercanviar i que una altra persona t'aporti punts de vista fa que al final el text siga més ric en tots els sentits. És important també en el tema de la fitxa tindre clar el context per al qual estem investigant. No és el mateix un projecte com el nostre, que tenia molt delimitat els caràcters de... Va ser un encert de l'editorial, aquesta proposta de delimitar molt la quantitat de caràcters que havien de tenir els textos. No és el mateix això que, evidentment, entenc el treball que esteu fent ara dins del marc d'aquest projecte. Vull dir, hem de tenir també en compte el context. I segurament tampoc és el mateix que una fitxa que s'hagi d'elaborar per a una classe en la universitat, i en aquest cas sí que caldria afegir una bibliografia d'investigació, per exemple, caldria indicar d'on hem extret la informació, si hem consultat obres literàries o obres tècniques, si hem buscat en adreces d'internet, mitjans de comunicació, entrevistes, etcètera. Realment és una tasca fascinant. Com deia Maria, al principi, quan començàrem aquest projecte, teníem aquest patiment de dir, hi haurà suficient? Trobarem suficient dones realment com per a fer un llibre? No ha eixit un llibre, n'han eixit dos, hi ha un Excel, però realment l'experiència de posar-te en un projecte així, en el que vas estirant del fil, és que de cadascuna de les dones que apareixen en aquests dos llibres, podríem haver escrit una novel·la, una tesi doctoral. Realment el procés és el més fascinant i és el més enriquidor personalment, perquè això, descobreixes dones realment amb unes històries ja no només professionals, sinó també personals, perquè penseu que les dones que han fet grans coses han tingut una capacitat per a conciliar la seva vida familiar i laboral increïble. No és gens fàcil. I tot aquest procés d'investigació és realment fascinant i després permet que hi hagi projectes que vegin la llum, ja no només el nostre. Jo recordo quan compartíem equip a Bromera, que un dels primers llibres de text que incorporava les dones de manera natural en el llibre, no en... I ara les dones, no? No era la unitat 12 del llibre i ara les dones, era justament un llibre de música, un llibre de text fet per a l'assignatura de música en secundària, fet també a la llum de les primeres investigacions justament d'Ana López Navajas, i això és el que permet investigar. Vull dir, investigar per a què?
doncs, per a una qüestió tan important com que tot l'alumnat valencià tinga damunt de la seva taula un llibre de text on de manera natural les dones s'han incorporat i no s'han deixat fora. Sí, aquest llibre que es diu Musicàlies i del qual Sandra no ho diu, però és una de les autores, el vam editar en Bromera precisament amb l'ajuda de la investigació dirigida per Ana López Navajas. En aquest sentit, allò de incloure les dones de manera natural, que pareix que siga una cosa lògica, i de fet ho és l'esperit al qual responen aquesta mena de materials. La idea no és fer llibres de dones, aquest és un primer pas. La idea és que la societat qualle el fet que les dones som la meitat de les persones que viuen en el món i com a tals som responsables més o menys de la meitat de les coses que passen al món, històricament, de tota la vida, des de les cavernes, no? Fins a l'actualitat. Les dones i els homes configurem la societat humana i en aquest sentit presentar la història, els fets històrics només protagonitzats per homes és com falsejar-la d'alguna manera. És contar la meitat de la història. És exactament contar la meitat de la història. És falsejar com ha evolucionat la història de la humanitat i com hem arribat al segle XXI. Per això és tan important que aquesta mena de projectes vegin la llum, que si actualment hi ha una espècie d'eclosió de materials que trauen a la llum dones que han fet coses excel·lents al llarg de la història, tant de bo que això aprofite per a configurar un estat de les coses en què no faça falta, per descomptat, que no faça falta les dones en la música, o les dones en la ciència, o les dones en l'esport, o les dones en la literatura, i que arribi un moment en què totes les àrees del coneixement siguin àrees del coneixement amb obres de manera natural equilibrades. Tant de bo que arribi un moment que vegem sense quotes obligatòries perquè no siguin necessàries, tant de bo. Però de moment encara ens fa falta seguir traient a la llum històries de dones que han fet coses, que ens han ajudat a arribar al dia d'avui, i tant de bo que les nostres publicacions aprofiten per a que això siga possible en algun moment. Efectivament, i al fil un poc també del que dèiem de per què investigar, és també part del projecte, tota aquesta tasca divulgativa, el que estem fent ara mateix, el que fem a les escoles, el que fem als instituts, vol contribuir a aquest objectiu que comenta Maria. Sempre comentem una cosa que ens fa molta ràbia, no? I és, no sé si recordeu el llibre de contes per a nenes rebel que es llegeixen abans d'anar a dormir o una cosa així, no? I nosaltres sempre deien, el nostre llibre no és ni per a xiquetes rebels, perquè exigir el que ens toca com a persones no és un acte de rebel·lia, és un acte de justícia, és un acte d'igualtat. No és un llibre per a xiquetes rebels i sobretot no és un llibre per a xiquetes. Vull dir, evidentment el títol és Dones valencianes que han fet història, però són projectes que aspiren també a que ajuden a evolucionar i a educar als nostres fills, perquè ells són l'altra meitat i la que ha de conviure amb aquesta meitat de la població que fins ara ha estat silenciada, oblidada, i la veritat és que és una part xula del projecte poder anar als instituts, a les escoles, on fem una cosa que es diu Laboratori de la Igualtat. Ens plantem allà com a científiques boges, en els més menudets fins i tot ens posem alguna disfressa, i els diem, tenim una hipòtesi, les dones han sigut esborrades de la història. I fan tots, val, doncs anem a demostrar-ho, no podem anar per ahí dient que les dones han sigut esborrades sense més. I aleshores, a través d'una sèrie d'experiments pràctics, senzills, sociològics, de dieu-me quants carrers hi ha dedicades a les dones al vostre poble o a la vostra ciutat. Això és demolidor. O passant-los una sèrie de diapositives amb targetetes on han d'alçar la mà si coneixen o no el personatge.
La primera ronda són tot homes, tota la classe és verda. La segona ronda, ells no ho saben això, són tot dones, la classe és roig. Amb dos o tres experiments així, però això ho anomenem laboratori de la igualtat, arribem al final de l'experiència, confirmant la hipòtesi, presentant el projecte i animant-los a destruir, no? a trencar aquesta hipòtesi. Crec que és un poc el que deia Maria. Crec que totes i tots aspirem a que no siguin necessari aquestes investigacions i aquests projectes, però de moment ens toca seguir investigant i portant de l'oblit dones que han fet història. Doncs fins ací el nostre taller. Esperem que us hagi agradat. Que ho hàgiu passat bé, però sobretot que vos hàgim motivat a seguir investigant i coneixent les dones del vostre entorn, que estic segura, Maria, que en tenen moltíssimes. Segur que sí. A nosaltres ens ha agradat moltíssim investigar sobre les dones valencianes. En els vostres territoris segur que hi ha dones que estan esperant que les tragueu de l'oblit. És una tasca bonica i necessària. Moltes gràcies.